El municipi d'Alp podria ser reconegut amb el títol de Vila Europea de l'Esport 2014. Aquest divendres al migdia s'ha donat a conèixer la candidatura d'Alp a aquest guardó, que atorga cada any ACES Europe, una entitat sense ànim de lucre que té per objectiu promoure l'esport i els valors positius que l'envolten. El fet de ser considerada Vila Europea de l'Esport no comporta rebre cap premi, però sí que és un reconeixement important de cara a organitzar esdeveniments futurs. Ens permet, si parlem del tema olímpic, doncs ens permet reforçar el tema de la olímpic, de la candidatura a Barcelona-Pirineu per l'any 22, això és un fet que suma, per tant reforçaria això, i a nivell més local, a més d'això, doncs d'alguna manera ens permet, és com, jo aquest dia posava l'exemple, és com quan una empresa pot estar explicant que fa una bona gestió dels residus, que emplea energies renovables, o pot dir, escolta, jo tinc l'ISO 14.000, no? D'alguna manera dir que soc Vila Europea de l'Esport, doncs també t'estalvia moltes explicacions, vol dir que darrere hi ha un reconeixement, perquè hi ha hagut un comitè que t'ha avaluat, vull dir, t'estalvia tota aquesta explicació. De fet, aquests dies, membres del comitè avaluador d'ACES Europe s'han passejat pel municipi per conèixer les instal·lacions esportives que té. D'aquesta manera, han visitat les estacions d'esquí de Masella i la Morina, així com els diferents equipaments esportius de què disposa la localitat. D'aquí 2 setmanes, aproximadament, emetran un veredicte i comunicaran si Alp és reconeguda amb aquest títol. ¿Qué supone formar parte de o recibir el premio de ACES Europe? Bueno, pues supone muchas cosas. Lo primero, un marchamo de imagen es muy importante, ¿no? Porque las ciudades ven reconocida su labor deportiva. Pero además de esto, hay ciudades que, gracias al título, pues ponen a cabo iniciativas, inversiones o incluso competiciones deportivas de interés y que pues crean probablemente un punto y seguido en su política deportiva municipal. En cas de ser reconegut amb el títol, Alp recolliria el guardó el 6 de novembre al Parlament Europeu davant de diferents europarlamentaris, alcaldes i esportistes d'arreu d'Europa. A banda d'aquest guardó de Vila Europea de l'Esport, ACES Europe atorga també el reconeixement de Capital Europea de l'Esport, Ciutat Europea de l'Esport i Comunitat Europea de l'Esport.